dia, gràcies per convidar-nos i gràcies per tots els assistents. M'acompanya Marta Masats, que és la cap d'indicadors i estadística, cap de servei d'indicadors i estadística, perquè com ja veureu, durant la presentació anem de la maneta, som com una parella de fet laboral, no s'entendria la feina d'un sense l'altre. Bueno, bàsicament la feina la fan ells, després m'emporto jo les medalles publicant. No? Parlem de dades, anem a parlar de dades, anem a fer una primera fotografia per entrar en context de qui som al Departament d'Educació. Podríem parlar d'un milió i mig d'alumnes, podríem parlar de més de 5.000 centres, dels quals 2.500 aproximadament són centres gestionats pel Departament d'Ensenyament, centres públics, més de 100.000 docents, dels quals més de 70.000 són personal de la Generalitat, són docents del personal de la Generalitat, prop de 8.000 personal d'administració i serveis que dona suport a tot el departament, a tots els centres, 10 serveis territorials, incloent el Consorci d'Educació a Barcelona, 117 centres de serveis educatius que donen suport també a tots els centres, etcètera, etcètera. Aquesta seria una fotografia, però podem encara afegir més com per que veieu. Vale, perdó. Es veu bé? Sí. Volíem dir també que quasi la meitat del personal de la Generalitat de Catalunya està en el Departament d'Educació. Pràcticament el 50%, en aquest moment és més d'un 48%, és personal que depèn del Departament d'Ensenyament. Això, diguem-ne, si ens posem en context a l'administració pública, però també podríem posar-nos en context amb empreses privades, no? Per veure el volum, la dimensió del Departament d'Educació. Multipliquem per dos tot el personal de Facebook a nivell mundial, per exemple, o multipliquem per cinc el personal d'una de les empreses més grans de Catalunya, que és la SEAT. Val? Dit això, ens podem ja començar a imaginar quantes dades genera aquest sistema, no? O el departament, quantes pot arribar a generar. Durant la presentació ens agradaria donar tres missatges. El primer i pràcticament, bueno, segurament el més important, és el compromís del Departament d'Educació envers la transparència. Val? Molt important, ja demostrarem el perquè. Com a prova, doncs amb el decret d'estructuració del departament, el nou decret d'estructura, del desembre del 2018, es va crear dins del gabinet tècnic un servei de transparència i una de les seves funcions és fer visualitzar totes aquelles actuacions que fa el departament en matèries de transparència, bon govern o participació ciutadana. Paral·lelament, s'ha elaborat també durant el 2019 la política de transparència del departament, acompanyada d'una instrucció també del febrer del 2019, i un document, m'agradaria fer una mica d'èmfasi en aquest document perquè tinc una idea, els centres, un centre educatiu, per la seva gestió del dia a dia i de tot el curs, té 54 documents de gestió. De tots els àmbits, de tot allò que ha de gestionar necessita 54, actualment hi ha 54 documents. Per primer cop l'any passat es va elaborar un document expressament per la transparència, per la gestió dels centres en matèries de transparència. També és com a novetat i que els pot ajudar perquè realment els centres educatius també són administració pública i generen moltes dades. Passaré ràpid a aquesta transparència, que la majoria dels que esteu aquí segurament ho coneixeu, eines o pilars, criteris, instruments, com vulgueu-li dir, la transparència, la publicitat activa, sol·licituds d'accés a la informació pública, i ens centrarem, evidentment, amb dades obertes. D'acord? I anem al que és important. No? Què genera el departament? Quines dades podem trobar dins del departament? Tot aquest tipus de dades, i vaig parar perquè és pesat anar posant animacions i dic, va, prou, em quedo aquí, ja no tenia més temps. Podríem trobar moltes més dades, algunes estan més grans, podeu veure centres educatius, alumnes, personal docent, d'acord? Tot això són dades que es produeixen o es recullen, s'elaboren, s'ordenen en el Departament d'Educació. Quants de vosaltres, segurament molts, aixequeu la mà si us plau, teniu en aquests moments un fill, una filla, un germà en un centre educatiu, estudiant? Quants? Molts?
Quants esteu estudiant encara? Aquí tenim. Els estudiants? Molt bé. Quants heu estudiat? Tots? Gràcies. Doncs imagineu-vos en aquesta etapa d'estudi, no, d'ensenyament, que participeu en un dels ensenyaments, doncs que es passa una sèrie de fases. No? Hi ha un procediment en què, des del moment en què comences i finalment acabes, doncs, d'entrada hi ha oferta educativa, què vull estudiar o i on vull estudiar, això seria una primera fase. Un cop he decidit on vull, doncs, faig una preinscripció, se m'assigna una plaça, faig una matrícula, registra aquesta matrícula, la gestió acadèmica durant tots els estudis, d'acord? Finalment obtenc un títol i pot acabar això generant, doncs, amb una sèrie de dades estadístiques. Dins de cada una d'aquestes fases podem trobar tota una sèrie d'informació, tota una sèrie de dades, tota una sèrie d'objectes associats amb una estructura de dades més o menys complicada, però que s'està generant durant tota la nostra vida, diguem-ne, d'estudiant. Darrere de cada una d'aquestes fases, a més, tenim tot un conjunt de sistemes d'informació. Si algun dia algú necessita ajuda per fer algun acrònim, ens ho demaneu, som experts, en sabem molt. I finalment, cada un d'aquests sistemes està gestionat, o cada una d'aquestes fases està gestionada des d'una unitat diferent del departament. Aquí en tenim algunes, justament aquest procediment. Penseu que tràmits electrònics en tenim més de 150 en el departament, dirigits a la ciutadania o al centre. Aquí apareixen algunes unitats, però tenim moltes més unitats que estan gestionant altre tipus d'informació. Si féssim èmfasi, per exemple, en un dels sistemes d'informació, el RALC, Registre d'Alumnes de Catalunya, cada alumne té un número, es diu el número RALC, i l'analitzéssim, veuríem que darrere, a més, hi ha tota una sèrie complexa de relacions entre taules, relacions UAN, ANM, per tant, anem complicant tot el tema de la gestió de les dades. I en resum, què ens podem trobar? Doncs ens trobem amb una gestió d'una complexitat de la gestió de les dades molt elevada. L'estructura departamental, l'estructura del departament, orgànica del departament és elevada, és complicada, realment per gestionar tot el que gestiona, com estem veient, és necessària una estructura molt complexa. La definició conceptual, ja ho hem vist també, molts conceptes, molts tipus de dades, moltes relacions, és complicat també. Molts diferents sistemes d'informació, ja ho acabem de veure. Un calendari d'obtenció d'aquesta informació, a vegades, un curs escolar genera durant tot un any i es van passant diferents etapes i es van generant informació. A vegades la calendarització i l'obtenció d'aquestes dades és dispersa, diguem-ne, en el temps. I tractar i validar aquestes dades, doncs, no és senzill. A part d'això, ens trobem, doncs, amb el que es pot trobar, doncs, en qualsevol àmbit dins de la Generalitat, no? La Llei de Protecció de Dades, que ens posa uns límits, especial en el Departament d'Educació, especial amb les dades que estem gestionant des del Departament, perquè estem parlant en bona part d'elles de dades de menors. El dret dels menors està especialment protegit, ens trobem amb moltes dades catalogades com d'especial protecció, tenim també dades de salut dels alumnes o inclús del propi personal i dels propis docents, dades de necessitats especials, dades de justícia, també tenim dades de les famílies, i a vegades hi ha relacions familiars complexes que s'han de gestionar, etcètera, etcètera. I finalment, el pacte contra la segregació escolar, també una novetat de l'any 2009, del 2019, subscrit pel Departament d'Educació, es va subscriure el pacte del síndic de Greuges, i el que diu és que no es pot publicar aquella informació que contribueixi a la segregació escolar del centre. Per tant, hem de ser molt curosos a l'hora de difondre, a l'hora de publicar. No, cada cop que hem de publicar alguna cosa hem de tenir una especial cura en el departament per fer-ho. Tot i així difonem, tot i així publiquem, entraríem en el segon missatge que us voldríem transmetre. Primer, compromís amb la transparència. Segon, estem publicant moltes coses. Segurament si mireu el catàleg de dades obertes en aquests moments veureu, home, tampoc tenen tanta cosa, és cert, ara veurem el que tenim, però sí que tenim a la web del departament molta, molta, molta informació. Si entrem en el portal de dades obertes, el que veurem són, busquem per departament, veurem 5 entrades, 4 fitxers de dades obertes i un enllaç a les estadístiques educatives. Aquí no es veu, però ja us dic el que posa. Posa 15 de gener del 2020. I a més,
Perdó, 14. Sí, tot i que va ser ahir, finalment, sí. Bueno, posa 14, però ahir a la tarda van acabar penjant. És recent, està acabat de cuinar, ja tenim penjat un nou document de dades obertes, un nou dataset sobre personal, nombre de personal docent en els centres gestionats pel Departament d'Educació. També tenim informació sobre centres, informació sobre preinscripció d'estudis obligatoris i alumnes matriculats. I tenim una quarta entrada que és el que us comentava abans, és un enllaç de cap a les estadístiques del departament. Previsions en el primer trimestre del 2020. Per mi el primer trimestre arriba fins a Setmana Santa, que aquest any és a l'abril, per tant, si el 31 de març no està publicat, no m'ho tireu encara, espereu a Setmana Santa, tindré uns dies més. Intentarem publicar la preinscripció en els ensenyaments postobligatoris, fins ara només tenim publicats els ensenyaments obligatoris, un fitxer de titulacions, un fitxer de mobilitat per raons d'estudi i un fitxer amb beques i ajuts. De moment, el més proper, no vol dir que després nosaltres seguirem publicant. I dit això, us passaré amb la Marta, que us explicarà el que tenim publicat a la nostra web, informació, que molta informació, ara ja us ho explicarà, que de fet seria el segon missatge que us volem donar. Tenim molta cosa publicada, molta. Bueno, doncs se'm sent, oi? No, amb aquest entorn de complexa, doncs, hem de recomptar, no? Hem de produir estadística oficial, hem de produir informació rellevant per la decisió. Una de les estadístiques veteranes de l'estadística de Catalunya, d'Espanya i del món és l'estadística de l'ensenyament. L'estadística de l'ensenyament, hi ha una sèrie des de l'any 76-77 a Catalunya, però si agafem la sèrie històrica hi ha informació des de la Segona República, o sigui, que és una de les veteranes importants, és a dir, sempre hi ha hagut aquesta necessitat de comptar alumnes, comptar recursos humans, comptar centres, etc. No? Vull dir que vull posar en valor aquesta estadística perquè sembla que sigui molt fàcil comptar alumnes, allò passar llista, però no, té la seva complexitat i a més té la seva veterania. No? I a més ha sigut el reflexe, ha sigut una estadística molt xula perquè reflecteix exactament la tecnologia aplicada a la informació al llarg de la història. No? Vull dir que si algun historiador de la informació hi ha per aquí, jo crec que és un tresor que tenim dintre de l'estadística oficial. Dit això, i per posar una mica de quantificació, dades sobre les dades, no? Només per un curs, per exemple, del 2018-2019, generem i tenim publicat a la web del departament 109 CCBs, o sigui que aquí hi havia una pregunta sobre datasets, doncs tenim 109 fitxers amb CCB reusables per un sol curs. El primer curs que es van començar a publicar fitxers reusables és el 2004-2005, entenent com a reusables doncs, fitxers Excel. Però només dels últims anys la dimensió són 109 fitxers amb CCB, més de 300 fitxers amb taules amb Excel, que són més de 2.200 taules, i això al mateix temps genera 170 indicadors que han de ser actualitzats anualment. Vull dir, això és una feina d'equip, l'equip d'estadística està per aquí, és una feina constant, estem tot l'any treballant per actualitzar tota aquesta informació. De fet, sempre estem a cavall de 3 anys, el curs, el planificat i el que estem produint informació del curs anterior. Això genera tota una sèrie d'indicadors. Aquesta pestanya que he posat aquí d'indicadors, els indicadors no només es nodreixen de l'estadística de l'ensenyament, sinó que es nodreixen d'altres fonts d'informació. Finalment, actualitzem anualment 190 indicadors. Dit això, però no l'estadística de l'ensenyament, tot i que ens ocupa la major part de la feina de l'equip i nostra en la producció i en la difusió de la informació, també tenim altres informacions, que algunes dimensions en taules anuals són aquestes que veieu. Per exemple, l'estadística de la preinscripció en genera 80 taules, els indicadors 190 actualitzacions, com hem dit, les TIC Escola 150 taules, inserció laboral dels ensenyaments professionals, que aquest any per primera vegada també ho hem afegit a part de l'estudi, també 174 taules també en format reusable, en format Excel, en format taules, beques i ajuts, etcètera.
Clar, això, doncs això està aquí, però una mica és un lío, perquè hi ha molta informació, però és una mica un lío. Llavors, a partir de, tot i que la nostra feina, quan anem en bicicleta, per produir tota aquesta informació, hem de parar un moment i dir, bueno, doncs tot això, com fem que sigui menys lío i que sigui d'una forma més beneficiosa, no? Més de cara a la ciutadania, a la formació. Les dades poden ser obertes, però també les hem de fer reusables, endreçades, entenedores i metainformades. I això també genera, no només és una feina d'obrir i de produir, sinó també de, que aquesta obertura sigui reusable, que estigui endreçada, que sigui entenedora i que sigui metainformada, com deia molt bé el Joan, vull dir que no es posaven ni d'acord amb què comptaven, perquè al final és un tema de conceptual. Vull dir, el tema conceptual i tot el tema metodològic és un tema que una dada, si no està metainformada, no diu res. La metainformació és tan important com la dada en si mateixa. Llavors, d'alguna manera ens hem de segmentar els productes estadístics i els productes de la informació segons persones usuàries. No? Amb un usuari expert, doncs, li podem donar això, els datasets, les dades obertes, els DCBs, fitxers, plans, perquè siguin tractats amb qualsevol llenguatge, amb qualsevol programa. Tenim una màquina que ens ajuda, que és un business intelligence, on tens una base de dades, on tenim la informació, i el que volem treballar és, d'alguna manera, per automatitzar i per oferir aquests productes de cara a aquest usuari expert. Però també tenim un usuari genèric, el que vol és un interès, vol en un moment determinat una dada ràpida, una dada fàcil de trobar. Això llavors hi ha aquests productes més d'ús reús, com usa l'Excel, però també visualitzacions, mapificacions i infografies. I és aquí on hem de treballar de cara als dos tipus d'usuaris. Torna. Bé, i ara, a partir d'ara, què fem? O sigui, un cop presentat el que tenim, espero que hagi quedat bastant clar que tenim molta cosa, en què estem treballant, què farem, no? Doncs una mica seguint el discurs que estava apuntant la Marta, per un costat estem treballant en la millora de la difusió estadística, per un costat doncs, tenint aquesta segmentació d'usuaris, hem de veure qui està demanant les dades, quins són els usuaris potencials i oferir productes per cada un d'ells, utilitzar els canals de difusió propis també, com la nostra web. Aquesta seria un primer eix en el que estem treballant. Un segon seria l'automatització de les dades, que també ha apuntat la Marta. Aquí, des del nivell, una automatització interna, en la qual, com ja hem dit, tenim moltes unitats implicades, és un departament amb moltes unitats que estan produint tots dades. Per un costat, hem d'automatitzar aquesta recepció i aquesta obtenció, recepció, ordenació de les dades de manera que sigui més àgil i també una automatització de cara a la posterior publicació. També és un dels ajuts en els que estem treballant i, finalment, tenir una informació molt més accessible a la ciutadania, estaria relacionat amb el que ha apuntat també la Marta sobre aquest usuari més genèric que el que vol finalment són productes ja elaborats. I per acabar, doncs us he parlat de tres objectius que volíem explicar. El primer és el compromís, repassem, compromís del Departament d'Educació amb la transparència. En segon lloc, que tenim ja molta informació publicada, no vol dir que no en publiquem més, seguirem publicant i en tercer lloc que seguim treballant. Val? Serien les tres idees que volíem explicar. Ara apareixerà un gràcies, no aplaudiu, perquè abans hem demanat un minut extra perquè la Marta es pugui ensenyar un parell de visualitzacions que tenim fetes. Deixem els aplaudiments per després. Llavors, tenim dues visualitzacions fetes, que us l'ensenyo perquè en un minut, perquè no explico. Una és sobre les dades pressupostàries, ara és allò del directo, que es triga a sortir. És el bolcatge de les dades pressupostàries amb un Power BI i l'altra és una visualització dels indicadors europeus 2020 en l'àmbit educatiu. Sí? Vale. Vaig. Espera't un moment. Tenim el Chrome obert o no? Aquí.
No el tenim obert, no? Sí. No, no, perquè és el... aquest. Ara què? Ara haurem d'anar... És que haurem d'anar... Espera't. No, perquè si anem aquí... Bueno, és que clar... Està trigant, no? Veig a l'Explorer. No, és que no la teníem posada. Sí, sortia allà. Sí, no, l'Explorer, aquí. Ah, aquí. Espera, sí, sí, ja està, espera. Aquí, ja està, aquesta? No, no, ja està, ja entro aquí directe, a veure si es carrega més ràpid. No, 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 és que és l'Explorer. Només és el d'Internet Explorer. Agafa aquesta adreça. Ves al micro, allà de Firefox Visual, i copia-la. Vale, control B, vale. Ara sí, ara, ara això funcionarà, no? Vale. Mentre vaig carregant l'altre. Ja, ja està. Bueno. Passa que la vaig a fer més petita. Ara. Es veu bé? Sí, ara es veu tot, oi? Clar, de les dades pressupostàries hi ha, a veure si ho dic bé, hi ha sèrie des del 1992, descarregat, o sigui, amb un fitxer Excel, és a dir, les visualitzacions són molt importants, però també és molt important les bases de les dades que alimenten aquesta visualització. Per tant, una cosa que sí que tenim com a criteri és, quan visualitzem, si la visualització no permet l'exportació de dades, la posem a més a més. Vull dir, i a més, nota metodològica. Perquè una visualització en si pot ser, doncs, per això, per un usuari genèric que va ràpid i que necessita les dades, pot ser molt útil, però per un nou usuari ja que més expert necessita les dades originals i tal, perquè potser aquella una visualització no és neutra, una visualització també estàs donant un relat. Per tant, sempre acompanyar amb aquestes dades exportables. Llavors, en aquest cas hi ha una visualització tant de distribució per capítols de les dades pressupostàries, però una cosa pròpia que és la desagregació per nivells d'estudi. Us convido que ho mireu, fixeu-vos que tenim una sèrie des de l'any, visualitzada des de l'any 85, m'he equivocat, per tant aquí teniu moltes dades. Quan visualitzem tenim el fitxer en Excel, el posem a disposició també. Aquest és un. L'altre que us vull ensenyar és el dels indicadors europeus. Molt bé, estupendo. Crec que anirem per aquí. Per anar ràpid, que són els indicadors europeus. Aquí tenim cadascun dels indicadors de l'estratègia 2020 i hem fet una visualització de dades que també, una altra vegada, recull tota la bateria d'indicadors, però amb una sola visualització que pot graficar les dades dels indicadors. Val? Espera't, aquí posarem aquesta millor. No m'ho vull estendre més perquè ens hem menjat el temps. Aquí podeu seleccionar cadascun dels indicadors, per exemple, l'abandonament prematur dels estudis 18-24. Aquí teniu l'evolució de Catalunya comparada amb Espanya, amb la mitjana de la Unió Europea i amb la zona euro. Podem navegar pel total, podem veure la dels homes, podem reduir el temps, podem fer seleccions de tots els països perquè això permet la comparativa territorial. Aquest és l'exercici de visualització Power BI que hem fet a partir de l'estadística oficial, però bueno, no, i en farem més, i de més xules. Preguntes, no sé si hi ha preguntes. Una pregunta, o deixem per després, com vulgueu. Vale.
Sí. Les? Els resultats superior d'avaluació. No ho tenim encara. Encara no ho tenim encara. Refereixes per això als resultats, l'avaluació. Bueno, el tema de l'avaluació, d'entrada, quan obrim, haurem d'obrir a un nivell que puguem obrir. Val? Seria una d'aquelles d'informació que el pacte de la segregació escolar ens diu que no es pot difondre a nivell de centre, per exemple. No? Però és informació que es té, en el Consell d'Avaluació, és qui té aquesta informació, forma part de... Hem d'obrir moltes coses. O sigui, un dels missatges que volem donar és que hem d'obrir moltes coses. Estem, en aquests moments, quasi, de moment estem veient què hi ha, estem ordenant, estem racionalitzant, i a partir d'aquí anirem obrint. No, en el curt termini ja et dic que no. Sí, és un tema conceptual. En aquests moments la informació no està preparada per publicar-la. La tenim, eh? O sigui, la informació la tenim tota. Ens ho apuntem, doncs, com a, bueno, com a tasca a estudiar per poder-ho publicar. Sí. Sí, digues. El departament està treballant en tot un tema de, també de racionalització de tràmits, de pla director de sistemes d'informació. Dins del gabinet tècnic també tenim l'oficina d'administració electrònica, bueno, l'oficina d'organització. Ho hem de parlar. És un tema que, bueno, de fet, seria un àmbit en què no hi participo jo ni hi participa la Marta, però tenim els companys que ho estan fent al costat. I ja et dic, en aquests moments, amb la nova estructuració del departament, hi ha moltes coses que estan en procés de revisió. Però bueno, deixa'm afegir una cosa, i és que és un tema, és la cultura de la datificació, és convertir que tot sigui convertible amb que pugui, o sigui, que tot procediment vagi a pugui generar dades, informació i per tant coneixement, no? Això és una cultura de treball que... Pensa que fins ara, igual que s'han anat publicant dades, i ara potser és un moment, si el dia a dia ens ho permet, doncs, parar una mica i veure com podem reestructurar tot això. Passa el mateix amb la publicació de les dades, amb el tema dels tràmits electrònics que s'estan fent. No? S'han anat creant. Hi ha una llei que ens obliga a partir d'una data que tingui tot sigui electrònic, i el dia a dia també se'ns està menjant. Potser també hi haurà un moment que haurem de parar i veure com racionalitzem tot això. Estem a la vostra disposició, eh? Aquí la parella de fet laboral, per qualsevol dubte o cosa que vulgueu nos preguntar, teniu aquí les nostres dades de contacte. Sí? Bueno, deixem ara els següents, no? De fet, pel que heu vingut ha sigut no per escoltar-nos a nosaltres, sinó pels que vindran ara.